L'evolució tecnològica és una eina de progrés. Ha tingut i té com a resultat el desenvolupament general de la humanitat. Avui, la introducció de les tecnologies de la informació i la comunicació ha provocat canvis socials i humans. L'ús intensiu d'Internet ha provocat canvis tant en la manera de comunicar-nos com en la forma d'aprendre. Ens trobem en l'anomenada era digital, en què conèixer i saber utilitzar la tecnologia ens permet adoptar noves formes de relació personal, noves formes de treball, noves formes de recerca d'informació, en definitiva, noves formes de comunicació. Benvinguts i benvingudes a la unitat d'avui. En aquest capítol parlarem de la informàtica. Nosaltres hem titulat el capítol La màquina de l'escriptura. La raó és molt senzilla. L'ús dels ordinadors ha fet augmentar espectacularment l'escriptura. Gràcies a aquest invent la gent escriu més que mai. En la unitat d'avui parlarem de les noves formes de comunicació que ens proporciona la tecnologia. Pàgines web, correus electrònics, xats, emoticones... Però abans de res, el primer que hem de veure són les parts que té un equip informàtic. Un equip informàtic ens permet ordenar i classificar informació de tota mena. I per fer-ho consta de 3 mecanismes. Els mecanismes d'entrada de dades, els mecanismes de processament de dades i els mecanismes de sortida de dades. Vegem-los un a un. Els mecanismes d'entrada de dades són el teclat, el ratolí, l'escàner, el lector de CD-ROM o DVD. Amb aquests aparells podem entrar textos o imatges a dins l'ordinador. Amb els mecanismes d'entrada introduïm la informació a dins l'ordinador. Un cop a dins, ja els podrem modificar. Ho farem amb els mecanismes de processament de dades. Aquests mecanismes ens permeten modificar les dades que hi hem introduït. Un exemple d'això són els programes que s'anomenen processadors de textos. Aquests programes serveixen per escriure un text i posar-hi els marges, els diferents tipus de lletra o numerar les pàgines automàticament. També es pot revisar l'ortografia o modificar una part del text sense haver de modificar-lo tot. És a dir, el text que hem entrat el podem modificar, canviar, revisar. Un cop fet això, ja podrem fer el tercer pas, utilitzar els mecanismes de sortida. Els mecanismes de sortida ens permeten treure la informació que hem processat. Per exemple, gràcies a la impressora podrem treure els textos impresos. Gràcies a la pantalla de l'ordinador els podrem veure. O els altaveus, que ens serviran per treure so. En resum, podrem treure de l'ordinador les dades que hem processat. Tots aquests mecanismes que heu vist tenen moltes aplicacions en la vida quotidiana. La informàtica no només es fa servir als despatxos i a les oficines, no només serveix per als professionals. A dins de les cases es pot fer servir per portar l'economia domèstica o per fer l'inventari dels llibres que tenim a la nostra biblioteca. I no només això. Amb aparells com aquests, la gent es pot comunicar molt més ràpidament i fàcilment entre si. Ens podem enviar textos, missatges, fotos, vídeos, gairebé tot el que vulguem. S'ha revolucionat la manera que teníem de comunicar-nos. Aquesta revolució és a causa de les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació. Aquest grup de tecnologies engloba, entre d'altres, la televisió per cable, la telefonia mòbil i especialment l'Internet. Són unes tecnologies que han revolucionat la societat perquè ara és molt més fàcil comunicar-nos entre nosaltres. Per exemple, jo des d'aquí puc escriure o enviar fotografies de manera gairebé instantània a gent que és a l'altra punta del món. Això no havia passat mai. De totes les tecnologies de la informació, nosaltres avui només parlarem d'Internet, de la xarxa. Esbrinarem com és possible que jo des d'aquí em pugui comunicar amb la resta de persones connectades a Internet. En els pròxims minuts veurem breument quina és la història d'Internet. Som-hi! Internet.
xarxa o conjunt d'ordinadors d'abast mundial interconnectats entre si. Emmagatzemen i comparteixen una quantitat d'informació que es pot ampliar indefinidament. La seva funció bàsica és transferir informació entre els diferents ordinadors connectats. La idea de connectar ordinadors entre si va sorgir als Estats Units durant els anys 50 i 60, concretament a l'Agència de Projectes d'Investigació Avançada. L'objectiu era desenvolupar un sistema de comunicacions entre diferents ordinadors. Aquests ordinadors pertanyien a diversos laboratoris d'investigació d'universitats i departaments governamentals. El govern escollia quants diners i a quins projectes es destinaven els esforços. I la primera tria va ser militar. Les primeres aplicacions es van fer servir per a funcions de defensa americana i en el control i la transmissió d'informació sobre el trànsit aeri. Però, de fet, quin és l'avantatge de tenir ordinadors connectats entre si? L'avantatge és enorme. En un mateix problema hi poden estar treballant diversos ordinadors alhora. És lògic que puguin fer més feina diversos ordinadors que un de sol. A més, té dos avantatges addicionals: la transmissió d'informació entre els ordinadors i l'accés a aquesta informació, que s'amplia enormement. Els primers ordinadors eren molt grans. Es requerien sales immenses per guardar-hi un sol aparell. A més, havien de ser sales amb una temperatura adequada. Amb la connexió entre els ordinadors, cada unitat no hauria d'emmagatzemar tanta informació. Només calia connectar-los en xarxa. Fossin on fossin, l'objectiu era connectar-los entre si. Quan parlem de xarxa, ho fem en un sentit literal. Els ordinadors estan connectats amb cables, i aquests cables poden travessar tot l'oceà Atlàntic per unir ordinadors d'Amèrica i ordinadors d'Europa. Són milers i milers de quilòmetres de cables submarins que uneixen els dos continents. La connexió també es pot fer d'una altra manera, via satèl·lit. És una connexió més lenta que la del cable, però també s'utilitza molt. L'altra connexió utilitzada és mitjançant les ones de ràdio. És a dir, hi pot haver ordinadors connectats sense fils. De fet, aquest serà el futur, la connexió sense fils. Però no ens avancem al futur encara. Som al 1969 i l'única xarxa que existia era la que controlava el govern americà. De tots els laboratoris de recerca que unia, només hi havia lloc per a 15 universitats americanes. Aleshores, el govern va decidir ampliar el nombre d'usuaris. Es va crear la xarxa CSNET. Immediatament hi va haver una gran quantitat d'entitats no governamentals que s'hi van voler connectar. La Universitat de Califòrnia, la d'Illinois, la de Princeton o la de Pittsburgh es trobaven entre aquests pioners. De la connexió entre ordinadors se'n diu xarxa. Un element molt important de la xarxa són els servidors. Els ordinadors es connecten els uns amb els altres a través del servidor. De les cases particulars en surt un cable, generalment el telefònic, que les uneix fins a un ordinador anomenat servidor. El servidor és un nus. D'allà es pot connectar amb multitud d'altres servidors. D'aquesta manera s'envien fotos, vídeos i textos d'ordinador a ordinador. Al començament, però, ni fotos ni vídeos. Només es podien enviar missatges curts. La tecnologia no permetia encara enviar grans quantitats d'informació. Davant d'aquest problema, els científics van trobar una primera solució. Els científics van trobar una tecnologia que dividia la informació. La fragmentaven en petites dosis. Així, per trossos, era com s'enviava gran quantitat d'informació. Després, un cop arribava al destinatari, es tornava a reconstruir per formar el missatge sencer. Al mateix temps, es van iniciar les primeres xarxes comercials. En aquests moments, el suport governamental, veient que la iniciativa privada ja ho feia, va començar a retirar la seva ajuda als projectes. L'evolució de la xarxa ha estat la següent. En un primer moment era una xarxa governamental. Després es va permetre l'accés privat. I per últim, ja va ser la iniciativa privada qui va portar la davantera, mentre els governs supervisaven i en feien una reglamentació en generals. Va ser molt important per al seu ràpid creixement comercial l'aparició dels ordinadors personals com aquest. Eren màquines molt més petites i fàcils de fer servir, màquines pensades no només per als científics, sinó també per a l'usuari neòfit. El 1993 es va donar el permís per utilitzar la xarxa per a tots els usuaris. Això va ser el boom. Fins aleshores, aquesta xarxa només tenia finalitats d'investigació i recerca.
Però a partir d'ara, tothom podia tenir un ordinador personal. Actualment, en sales com aquestes, es reuneixen milers d'usuaris per tot el món. Aquí o a casa seva. Es calcula que des de l'any 1998 la quantitat de gent que s'ha connectat a la xarxa ha crescut un 100% a l'any. La xarxa és això, accés massiu a la informació. Tothom hi pot accedir, tothom en pot crear. De fet, la definició exacta de la xarxa ja ens ho diu. En anglès, la definició és World Wide Web. En català, teranyina que engloba el món. Per tant, aquesta teranyina és un servidor que permet l'accés a tothom, no només als experts. I, evidentment, amb l'augment dels usuaris també hi ha hagut un augment de la quantitat d'informació disponible a la xarxa. És a dir, una de les conseqüències d'Internet ha estat l'augment exponencial d'informació. No només dels usuaris. Cada vegada hi ha més informació disponible. Precisament, com que cada vegada hi ha més informació a l'abast de tothom, és lògic pensar que en el futur es donarà cada vegada més importància a l'arxiu i la preservació d'aquesta ingent quantitat d'informació. Actualment, en un disquet com aquest, hi puc guardar grans quantitats d'informació, però en el futur no n'hi haurà prou. Saber emmagatzemar immenses quantitats d'informació cada vegada serà més necessari. També s'estan investigant tecnologies relacionades amb el reconeixement de la veu per poder prescindir del teclat i poder entrar informació simplement amb la veu. És a dir, es tendeix a simplificar i fer senzilla la utilització dels ordinadors. I fins aquí hem arribat en l'apartat de la història d'Internet. El que veurem a continuació és el segon bloc de la unitat. Aquí veurem les aplicacions d'aquest invent revolucionari. Són idees bàsiques que molta gent coneix, però que els usuaris nous hem d'aprendre. Paraules noves com pàgina web, com hipertext, com enllaç. En aquesta segona part de la unitat veurem com podem fer servir els ordinadors connectats a Internet. Per exemple, aprendrem a fer servir un cercador. Imagineu-vos que necessitem informació sobre la mar Mediterrània. El més fàcil és utilitzar un cercador. Escrivim les paraules mar Mediterrània i aquesta eina ens buscarà per la xarxa qualsevol informació que tingui sobre la Mediterrània. Els cercadors són una mena de guies. Són eines que troben la paraula que desitgem. Per exemple, aquest cercador ha trobat documents on apareixen els mots mar Mediterrània. Pàgina web. És important que quedi clar aquest concepte. Una pàgina web és un document que conté informació multimèdia. Multimèdia es refereix al fet que en una pàgina es pot trobar informació gràfica, escrita, visual i auditiva. A través de les pàgines web, els continguts es poden consultar a Internet. Si volem donar a conèixer informació, haurem de construir una d'aquestes pàgines. Per això us hem preparat una sèrie de consells, perquè pugueu fer-les ben fetes. Les pàgines web estan dissenyades de manera que l'usuari entengui i trobi ràpidament allò que busca. És a dir, s'ha de tenir molt present el factor temps. És el que veurem a continuació. Com fer accessible, entenedora i eficaç una pàgina web. És molt important estructurar la informació de manera que la consulta sigui ràpida. Així, al començament, només presentarem la informació més important i destacarem els continguts que es poden trobar en aquella pàgina. Després, si l'usuari ho vol, ja consultarà els continguts. La lectura en pantalla és més lenta que en paper. Per això el vocabulari ha de ser precís i concís. S'ha d'expressar el missatge clarament i ràpidament. Per últim, les animacions o els gràfics han de ser atractius, és cert, però encara és més important que siguin clars i entenedors. Una pàgina web té èxit si costa poc temps de llegir i d'entendre. El factor temps a Internet és importantíssim. Ja hem vist uns consells pràctics per fer una pàgina web. Ara veurem què és l'hipertext. L'hipertext és el llenguatge propi d'Internet. No es tracta d'un text lineal com el d'un llibre. El llenguatge aquí s'estructura d'una manera similar a les branques d'un arbre. Des d'una pàgina web podem passar a una altra pàgina com si saltéssim de branca en branca. La millor manera de veure-ho és amb un exemple. L'hipertext va millorar i simplificar la lectura a través de la pantalla. En comptes de passar pàgina amb l'hipertext, el que s'aconsegueix és que només fent un clic damunt d'unes paraules, així, accedim a més informació. Ho heu vist?
No hem passat pàgina, hem saltat de pàgina. Si us hi heu fixat, per fer-ho només hem hagut de fer un clic sobre una paraula. Aquestes paraules, que a vegades són icones, ens permeten saltar d'una pàgina a l'altra. Són els links, també anomenats enllaços. Els enllaços es fan amb paraules clau que es destaquen d'alguna manera en el text. Com que estan destacades, sabem que només fent un clic amb el ratolí al seu damunt podem ampliar la informació. El link ens portarà a altres apartats o fins i tot a altres pàgines web. Ara veurem el correu electrònic. Aquesta és una eina molt utilitzada. El correu electrònic ens permet enviar i rebre missatges. És una mena de bústia col·locada a la xarxa. Si vull enviar un escrit a un amic meu que viu a Austràlia, hauré de fer servir aquesta eina. Vegem-ho amb atenció. Correu electrònic. Sistema d'enviament i recepció de missatges escrits, visuals o auditius. Els usuaris tenen una adreça electrònica on reben els missatges que han enviat altres internautes. Un correu electrònic està format pels elements següents: l'adreça o e-mail que tenen l'usuari i el destinatari. L'assumpte. En aquest espai hem d'escriure en una o en poques paraules el tema sobre el qual tracta el missatge. I en el cos del missatge escriurem el text que volem enviar. Una cosa és clara, l'aparició d'internet ha provocat que molta gent es torni a comunicar escrivint. El telèfon va fer recular l'ús de la carta i internet ha motivat que la gent torni a escriure, mitjançant el correu electrònic o mitjançant els fòrums. Els fòrums són llocs on la gent escriu informacions d'un tema determinat. És una idea semblant al taulell d'anuncis. Si molts experts, per exemple en excursionisme, decideixen escriure sobre aquest tema, el que faran és utilitzar un fòrum. Allà hi posaran els seus documents de manera que tothom que hi estigui interessat els pugui llegir. Si algú vol ampliar o comentar alguna cosa, només cal que hi afegeixi el seu text. Els fòrums virtuals els formen grups d'internautes que intercanvien opinions i informació sobre un tema a través de missatges que es pengen en una pàgina web. A continuació veurem el xat. Un xat és una eina que permet que diverses persones es posin en contacte. És molt semblant a una conversa telefònica, però amb una diferència. En comptes de parlant, la gent es comunica escrivint. Xat. Comunicació virtual a través d'internet. La comunicació és simultània entre diverses persones. El llenguatge que s'utilitza en el xat s'assembla més a una conversa oral que no pas a un text escrit. En el xat, el llenguatge es basa en l'espontaneïtat i la rapidesa. Per tant, les intervencions del xat han de ser clares, concises i molt breus. L'objectiu és la comunicació immediata. Hem de ser gairebé tan ràpids escrivint com ho som parlant. Però en la conversa oral podem reforçar els missatges amb els gestos de les mans o amb l'expressió dels ulls. Per superar això, el xat ha permès l'aparició d'uns signes que fan aquesta funció de llenguatge no verbal. Són les emoticones. Arran de l'aparició d'internet, han aparegut una sèrie de símbols que substitueixen les paraules i fan més ràpida la comunicació. Són les emoticones. Utilitzant els símbols de puntuació, s'imiten les cares humanes. És un llenguatge nou creat a partir de l'aparició d'internet. Aquestes emoticones demostren que la llengua és un ens viu i mutable. Les emoticones són signes nous que poden resultar incomprensibles per a la gent no iniciada. L'escriptura a internet ha esdevingut un gran vehicle de comunicació entre les persones. Sí, la xarxa i les seves aplicacions han provocat un augment espectacular de l'escriptura. Des de les primeres manifestacions escrites, com la pedra roseta, fins a l'era d'internet, l'ésser humà ha trobat moltes maneres de comunicar-se. Però en la base de totes hi segueix havent la mateixa convenció, l'escriptura. Estem acabant la unitat d'avui. La veritat és que molts dels conceptes que us hem explicat s'aprenen més fàcilment fent-los servir que explicant-los. És com conduir. El millor que es pot fer és venir a utilitzar un d'aquests ordinadors. És el que faré jo. Espero veure-us en el pròxim capítol. Fins aleshores, que vagi bé.
En aquesta unitat hem vist que la informàtica serveix per ordenar i classificar informació de tota mena. Per fer-ho, tenim els equips informàtics. Hem vist que un equip informàtic consta de mecanismes d'entrada de dades, mecanismes de sortida de dades i mecanismes de processament de dades. Podríeu relacionar els següents exemples amb aquests conceptes? Exactament. La impressora és un mecanisme de sortida, el teclat ho és d'entrada i un processador de textos és un mecanisme de processament. També hem vist que Internet forma part de les tecnologies de la informació. Hem dit que Internet és una xarxa que permet que els ordinadors es transmetin informació entre si. Sabríeu dir, però, què significa WWW, sigles dels mots anglesos World Wide Web? La resposta correcta és la primera, teranyina que engloba el món. Després hem vist que l'hipertext és una manera d'organitzar la informació a dins de la xarxa. Podríeu dir què us recorda aquesta manera d'organitzar el text? La resposta correcta és la primera, text amb una estructura semblant a les branques d'un arbre. Després hem vist que a l'hipertext hi apareixen els links o enllaços. El link o enllaç és un element que ens permet passar d'una pàgina web a una altra amb la qual manté relació. Els enllaços es presenten mitjançant paraules clau que es ressalten a la pàgina web. Però el que ens agradaria saber ara és si recordeu per què serveix un correu electrònic. La resposta correcta és la primera. El correu electrònic ens permet enviar i rebre missatges. També hem vist que els fòrums són semblants als cartells d'anuncis perquè la gent hi escriu opinions sobre un tema i tothom hi pot fer la seva aportació. Molt bé, però ara volem que recordeu el xat. Podríeu dir quina d'aquestes frases és certa? Les 3 respostes són correctes. Per últim, hem vist que Internet ha provocat l'aparició d'uns símbols nous, les emoticones. Permeten expressar sentiments o estats d'ànim. Sabríeu dir, però, quina és la base d'aquests nous símbols i de la gran majoria d'eines que Internet posa al nostre servei? La resposta correcta és la primera. També hem vist que dins de la xarxa hi ha una gran quantitat d'informació i disposem d'una eina que ens ajuda a trobar-la. Sabríeu dir quina? La resposta correcta és el cercador.